L'Indústries Santa Coloma, equip de la primera divisió nacional de futbol sala, ha tornat a escollir Ripoll per realitzar l'estada de pretemporada. El club està molt satisfet amb el tracte que reben i les instal·lacions que tenen a disposició, i per això han portat durant 4 dies els 12 jugadors de la primera plantilla i a 4 del filial a la vila per realitzar intenses sessions de treball. Esto de repetir es por lo bien que nos ha ido la estancia en los años anteriores aquí en Ripoll, en las instalaciones. Estos estáis nos sirven para que los jugadores convivan durante unos días, empiecen a coger esas sinergias no solo dentro del campo, sino fuera. Durant l'estaix s'intenta aprofitar els dies al màxim i fan sessions triples, compaginant el futbol sala amb la feina al gimnàs i a totes les instal·lacions que tenen disponibles, tant a la zona de l'Avellaneda com a l'hotel de la Solana. L'any passat, els de Santa Coloma de Gramenet van quedar en 12a posició a la Lliga regular. La Lliga se ha vuelto una Lliga muy, muy igualada y muy, muy complicada. Nosotros somos un equipo humilde, un equipo que en lo económico pues tenemos nuestras limitaciones, pero no renunciamos a nada. Creemos que este año hemos hecho una plantilla muy equilibrada y vamos a intentar ser competitivos en todos los partidos. Com a objectiu principal de la temporada, l'equip no vol passar problemes per mantenir la categoria. Un premi al bon treball que esperen realitzar seria el d'accedir a la Copa d'Espanya o també als play-offs. L'any que ve esperen poder tornar a Ripoll per preparar-se abans de la competició.